Aquest és un dels tres quiosquets de la platja de Sant Bou que Costes volia eliminar. Tant aquestes instal·lacions com l'edifici de Creu Roja havien quedat fora de concessió perquè, segons Costes, no respectaven la normativa de les platges naturals. Però l'Ajuntament de Alaior ha al·legat que la platja de Sant Bou, on es troben aquestes instal·lacions, s'ha de considerar una platja urbana i no una platja natural, per la qual cosa els quiosquets han de quedar inclosos en la concessió. Tant de gràcies a l'Ajuntament per l'esforç que han fet, perquè realment, hombre, tres xeringuitos suposa 30 o 40 famílies que poden tenir més feina i poden tenir feina 6 mesos almenys tothom. Però clar, si m'ho lleven a sort, al final sembla que el que no volen és turisme. Hi ha molta gent que ve aquí i si no hi ha màquines ja se'n va, si no hi ha xeringuitos se'n va. Tenim un pàrquing que està bastant aclarit, seria una ruïna total per Sant Bou i per el poble de Alaior, segur. La verdad que es necesario los chiringuitos y tanto la Cruz Roja, porque la playa de Sant Bou es muy grande y la gente necesita comer, beber, usar los baños, todo. Costes ha donat finalment la raó a l'Ajuntament. Aquesta concessió remunta a l'any 2000, ara fa 21 anys. L'Ajuntament va demanar una pròrroga l'any 2013 i finalment demarcació de Costes ha respost enguany acceptant allargar la concessió fins al 2028.